Els ritmes jamaicans de la gramofon a l'Stars Big Band van inaugurar ahir a la nit l'escenari principal de les festes d'enguany. Van presentar-hi el quart disc de la formació, anomenat Jazzmaica. Que és una proposta de fusió de música afroamericana dels 60 i música jamaicana. Nascut el 2008 de la mà del músic Genís Bou, aquest projecte musical està format per joves promeses de l'escena jazzística catalana. Per músics de, diria, d'una mateixa generació, potser no d'edat, perquè alguns tenim edats diferents, però sí que una mica una colla de gent, no?, que vam coincidir en un moment donat a Barcelona, tot i que de Barcelona no hi ha gaire gent. No és la primera vegada que la gramofon actua a Olot, però sí és la primera que ho fa en format de Big Band. Home, com a gironí, estar a les festes d'altura sempre és superagraït. Llavors és el segon cop que estem aquí, sempre és un lloc on ve molt, molt de gust tocar, ens va ser una bona notícia saber que vindríem, que estaríem a les festes d'altura d'Olot, i bé, i amb moltes ganes.